hem arribat a Jesús, la MD de Jesús. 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 Escola de música. Anem a per la feina. Oi. Ai, que menut ets. Oi. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bueno, aquí tenim a Agustí, no? El director de la banda de l'Escola de Música de Jesús. M'equivoco? No. No. Direcció diu que you piano touching. Touching, de tocar. Tu, explica-li tu que tu saps d'italià. Que vagin al piano i tocs. Pareu, perdoneu, podeu parar un moment? Un moment. Sí, és que Montsenelli és expert en piano i mos ha de tocar una peça i si esteu fent soroll d'este que feu vosaltres no sonarà bé, val? No, el soroll és que... No, bueno, que com és un assaig ja sé que ho podeu millorar, però en calma. Val? Sí. No, que és un moment, és un moment. Tu... Espera. Què és això? No, això de tocar. És una barquita. No, una massa. Una massa. Una massa. Sí. Bé, sí. Sí. Bueno, sí. Regidor, ja, no? Sí. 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 Però segur que ve... Qui és este xiquet? No ho sé. Estava escoltant abans el piano, que llavors és molt gràcia. Ai, és que com la iaia no entén de música... Sí, però torna, sí. No? Ja. Oh! Són de gallatge, eh? Oh! Oh! Són bons, també? A mi sí. Però tu ja t'has acabat això que tenies aquí damunt? Sí. Ah, vale, perquè jo he vist que estaves tocant i, pobreta, no sabia acabar ni la coqueta de Sergi. Sí. Ajà. Sí, llepa't una mica així al costat, que tens brut. A l'altre costat. Ara, sí, molt bé, gràcies. Però ho diu al nostre supercambrer, per favor.